Donald Trump, arran d'un conflicte entre aerolínies amb Airbus al mig, va imposar aranzels de fins al 25% per als productes que s'importaven de l'estat espanyol en sectors clau com són l'oli, el vi amb graduació inferior a 14 graus i també el formatge. Ara fa uns mesos, l'administració de Joe Biden va aixecar aquest gravamen i finalment s'ha acordat que durant els propers anys no es tornaran a implementar aquests aranzels. Els sectors afectats esperen ara recuperar el mercat americà en poc temps. No té massa lògica que un problema que hi ha a nivell d'aerolínies o d'avions afecti a un sector primari com és l'oli d'oliva. ¿Vale? Per tant, confiem que això ja sigui permanent, que aquests arancels desapareixin. ¿Vale? Per tant, ara hem desaparegut aquests arancels que ens van gravar de forma tan important les ventes en un mercat molt interessant com és el d'Estats Units, i per tant celebrem aquesta notícia perquè creiem que podrem recuperar aquest 80% que havíem perdut de les ventes d'oli. Segons Huguet, el mercat més afectat va ser el de l'oli, que històricament ha tingut en els Estats Units el client estranger més interessant, un país on es valora la qualitat de l'oli espanyol i català i que manté una política de preus en línia precisament amb aquesta valoració. Els aranzels, però, van fer caure les vendes en un 80% als Estats Units. Ara bé, de les crisis sempre se'n treuen oportunitats i el mercat de l'oli espanyol s'ha obert a altres països que fins ara eren clients dels principals competidors dels productors locals.